Singular Emprius, a la seva primera fase de construcció, desenvoluparà 96 habitatges de diferents tipologies amb acabats, equipament i serveis exclusius. En una segona fase, Singular Emprius creixerà amb la construcció al solar annex de 3 blocs amb 66 nous habitatges equipats amb la seva pròpia zona comunitària i piscina, consolidant el major i més exclusiu projecte de QOL22 a la ciutat de Salou. A Singular Emprius trobareu habitatges de 3 dormitoris amb acabats de la màxima qualitat i disseny, àmplies terrasses, còmodes places d'aparcament i trasters situats a poca distància del centre. Quatre blocs envoltats d'àmplies zones enjardinades, amb una selecció variada de plantes i arbres, amb gespa natural, envoltant una àmplia piscina, zona de jocs infantils i de fitness, il·luminació LED i paviments de qualitat. Agradables i tranquil·les zones perimetrals cobertes amb sol a l'hivern i ombra a l'estiu, aptes per a usos variats que facilitin la relaxació i la trobada familiar. És destacable la piscina comunitària de grans dimensions equipada amb 3 illes i un perímetre enjardinat. Compta amb zones de sol i zones d'ombra sota la coberta. Un luxe exclusiu per gaudir amb la família i els amics. Singular Emprius us ofereix una àrea amb màquines de fitness i una zona amb aparells de calistènia per als adults al costat de jocs infantils. La combinació perfecta per cuidar la seva salut i tenir entretinguts els més petits. Cada habitatge disposa d'un ampli traster i d'un aparcament privat al mateix edifici de fàcil i còmode accés. Per la seva seguretat i tranquil·litat, la promoció compta amb un servei de consergeria. En definitiva, una promoció exclusiva i singular on trobareu tot allò que buscàveu amb els equipaments necessaris per millorar la vostra qualitat de vida en un entorn idíl·lic. Improving your quality of life.